Empiezo 27. La compra de la setmana. Bon dia, Joan. Hem de fer la compra d'avui. Vale. A les 5 de la tarda. Estic molt cansada. He comprat moltes coses. Per exemple, verdures. Coliflor blanc i coliflor verd. Tomàquets. Pebrot. Patates. Julivert. Pastanagues. Ceba. Albergínia. I all. També he comprat frutes. Per exemple, pomes, taronja, maduixes, kiwi, uva, pera i plàtans. També he comprat begudes i glúcids, farina, llet, formatge, oli i també oliva, salsa de tomàquet, pa, també formatge ratllat, ous, galletes, iogurt, Coca-Cola, macarrons i espaguetis. No oblideu deixar un like